El premi Grup Ràdio Gandia en la categoria d'esports se l'emporta en este 2022 el circuit de curses populars Safor Valldigna. Un circuit que va néixer en l'any 2016, a pesar de que les converses ja venien des del 2014, i des del mateix moment en el que va arrencar este circuit, que d'inici tenia 14 proves en diferents municipis de la comarca de la Safor Valldigna, va ser un motor indispensable per al foment de l'esport entre tots i totes els ciutadans de la comarca de la Safor. Un motor que va anar pujant a mesura de que les edicions anaven sumant-se en la història del circuit de curses populars Safor Valldigna. En la seva primera edició no arribaven als 500 participants i tampoc al 20% de participació femenina en l'edició 2016-2017. A diferència d'allà, en l'actual temporada, en la 22-23 i cinquena edició del circuit de curses populars Safor Valldigna, són al voltant de 1.200 persones les que participen setmana rere setmana en les 17 proves que el circuit de curses populars organitza en esta nova edició. A més, prop del 40% de la participació és de dones que a poc a poc han anat sumant-se a esta iniciativa de les carreres populars. Així pues, el premi Grup Ràdio Gandia, la categoria d'esports, va directe al circuit de curses populars Safor Valldigna. És que, bueno, ha sigut una cosa extraordinària perquè no ens esperàvem res de tot això, la veritat. Nosaltres no pensem que pensem que fem les coses bé, però no tant com a per rebre un premi tan important, que és un dels més importants de la Safor, o el més important de la Safor, el premi este. I ens han quedat amb molta alegria, en sèrio. Sobretot jo em vaig emocionar un poquet. Ens van avisar, nosaltres vam donar la notícia pel grup de WhatsApp que tenim, perquè tampoc no podem reunir-nos ara, per exemple, els 10 que són, 10 poblacions, doncs dir, té una reunió per això, per WhatsApp es va comentar, la veritat, tots molt contents, i la veritat, un poquet així estranyes de dir, ah, doncs sí que estem fent les coses conforme toca, no? Estava molt, i la gent, escolta, està molt, molt, i una altra cosa també, que nosaltres ens pensàvem que de tota la gent que n'hi ha de millor candidats, i justament amb nosaltres, no? Pues és una cosa en sèrio, una cosa extraordinària. Este projecte naix, bueno, jo, segons ho dic jo, per les redes socials la gent demana que es faci un circuit. I Vicent, fer un circuit, dic jo, tinc que fer un circuit, dic jo, no sé com es fa ni com no es fa, dic jo, el que puc fer és buscar a gent, reunir-nos, parlar en clubs, a veure el que passa. Al mateix temps, Vicent Caudeli i Quique Moragues també es van posar en contacte, que anem a veure si... i vam tindre reunions en Oliva. Allí vam fer dues reunions, al final no... Tot això en el 2014. Tot això, al final, no va collar res. Bueno, esperem l'any següent, i ja va vindre... va haver un acord entre tots, i vam decidir de fer el circuit. Què passa? Venien eleccions, i vam dir, pues esperem-nos que es facin les eleccions, així ja sabrem qui són els ajuntaments que ixen. I total, en el 2016 ja en 14 poblacions entre ajuntaments i clubs, ja vam començar en el 2016. Pues això, la veritat, no sabíem per on tirar, buscant així, buscant allà, però al final vam plegar, no sé si vam plegar a 500 inscrits, o 400 i pico, però la veritat, per nosaltres va estar molt bé, perquè es va organitzar molt bé el circuit, donant camisetes, fent un bon avituallament, la veritat. Però jo trobo que el bo va vindre al cap d'un any o dos anys, va vindre el bo. Jo me'n recordo molt en l'Ajuntament de Bellreguard, que fem ahir les primeres reunions també,
buscant les camisetes, les samarretes, el logo, de quina manera. Elba, l'alcaldessa de Beniarjó, va fer per xiquets un concurs de fer dibuixets, a veure el logo. Després les samarretes, aquí d'això, qui les compraven, qui no les compraven. I clar, ahir eren totes les carrers donaven samarretes. I buscant a veure seguros, buscant... va ser un poquet complicat. Però al final, la veritat, es va collar tot. I gràcies també que Vicent Caudeli pues, tenia ahí més idea de lo que estava passant i lo que es podria fer. Nosaltres el que més ens vam fijar al principi va ser en la Marina, que és el que més proper teníem, perquè de la Ribera tot això tampoc no n'hi havia tants, perquè el més antic per així és la Marina. Entonces nosaltres ens vam agarrar més o menys a unes coses d'ells, però hem anat evolucionant, hem anat canviant coses i hem vist coses que han fet ells bé i nosaltres també ho han fet. I coses que millor nosaltres han fet, ells ho han copiat també, però que això està bé. Jo trobo que el més acertat que van fer va ser fer uns preus molt barats del circuit, la veritat, i fer un dorsal únic per totes les carreres, així la gent s'apunta. 30 euros, 35 euros, 10 carreres, una samarreta al principi i un dorsal per totes les carreres. I tu vas quan vols. Que no t'apeteix anar? No vas, que t'apeteix. I total, la gent ahir sí que va començar a apuntar-se molta gent. I vam plegar, pues, l'any passat, el 2019, vam plegar ja a 1.100 o 1.200. El que passa també que enguany el que han fet també és una altra novetat, que per exemple la Marina ja ho tenia, però nosaltres també l'han posat, que és els majors de 65 anys. Tal, igual homes que dones, igual tenen unes els homes que les dones. I entonces la veritat també ha fet això que n'hi hagi gent major que ha corregut tota la vida i no ha tingut mai ninguna opció a res. I ara per almenys n'hi ha un grupet de 20 persones que venen a les carreres i disfruten i s'emporten un trofeu. Sí, sobretot, a veure, n'hi ha gent major, sobretot dones, que no n'hi ha ben quasi de 65 anys, la veritat, perquè és difícil que n'hi hagi dones, però sí que n'hi ha, no? Ara que no vol... I enguany, pues sí que n'hi ha unes quantes. N'hi ha més que fa 3 anys. I les demés categories eren les mateixes, però nosaltres que tenim moltes categories, cada 5 anys és una categoria. La gent que va aspirar a trofeu, escolta, ho estan fent ahí uns temps però meravellosos, la gent esta que va competir i en trofeu, i tenint trofeus, pues igual, tant com de dones com d'homes. No vull dir, perquè jo et podria dir, és la millor de totes, però crec que és una de les millors, eh? Crec, perquè jo he estat en moltes gales i com la nostra trobo que ninguna, perquè la Marina és per excel·lència una gala de categoria, en un restaurant, però d'això és que els convidats són els que han guanyat trofeu, els amics, coneguts o l'home o la dona que van acompanyar paguen el tiquet pel plat. Nosaltres està obert a tot el món, els que tenen trofeus, els que no tenen, els que venen a replegar el regal final. Està obert a tots i trobo que fem una bona picaeta o un bon vino d'honor per tots els que hi vinguin. Oh, i ahir tots, tots són protagonistes, tots. Ahir és una cosa que igual és el que puja a agarrar el premi, com el que està mirant o com el que està... I la veritat, està molt, és molt casero, no? Molt junt tots, ho faran una família, que és el que intentem, que el circuit siguem tota una família. Nosaltres en el primer any estem comptant que n'hi hauria un 20% de dones que corrien, que està prou, saps? El que passa és que segons s'ha anat evolucionant en el 2017-2018, ja ens vam clavar este any en el 35% de dones, que és a muntó, eh? És moltes dones, moltes. A veure, jo trobo que les dones cada volta estan més fent esport, ixen més a caminar, ixen més a córrer, i a part d'això, els clubs també estem agarrant moltes dones també, perquè nosaltres en el club meu en particular pues, tenim quasi més dones que homes. I això pues, fa, apuntem-nos al circuit, fem una pinyeta, fem d'això, i elles mateixes van ajuntant-se, les dones, i per això, te ho dic jo, elles compren... s'apunten, agarren el dorsal i van quan volen i s'ho passen de meravella, perquè n'hi ha que van a disfrutar. N'hi ha molts clubs
però n'hi ha molt d'ajuntament que són els organitzadors, no tenen club. No dic que són els, però n'hi ha ajuntaments que són els que ells organitzen. Després ja busquen voluntaris, el que sigui. I després n'hi ha uns quants que tenen ja el club, que organitza el club i l'ajuntament patrocina. Per exemple, en el cas d'Oliva, l'ajuntament és el que patrocina i el club Espenta el que organitza. I així n'hi ha, està mesclat. Que, això va ser una decisió que es va prendre, però que, molt forta, perquè va plegar un moment que nosaltres vam dir, perquè clar, en el 2019, encaixa, però va plegar el 2020, que és quan nosaltres teníem que fer. I es començava a preparar molt el circuit, però vam veure ja que gener, febrer, res. I llavors la decisió va dir, senyores, vam fer una reunió per internet o per d'aquestes que n'hi ha, i la veritat, tots vam dir en seguida de cancel·lar-ho, no fer res, perquè estaven tots cancel·lant les coses. Justament en el 2020 no es va fer pràcticament res de res de res. En el 2021 sí que en juny vas començar a fer-se algo, però nosaltres no podíem decidir en febrer o març si fem el circuit. Entonces, pues, vam veure que els altres circuits tampoc no movien ni feien res, dic, pues, nosaltres tampoc, perquè és que no, era impossible. I encara que n'hi ha molta gent que d'estar dos anys sense fer res s'ha tirat un poquet per carrere, però n'hi ha gent nova, n'hi ha molta gent nova, de gent jove, gent major que s'ha apuntat, gent que no s'ha vist mai corrent. I ara dius, mira, veus, estan allí. I t'alegres de veure l'ambient que n'hi ha, i cares noves, i cares d'estes de tota la vida, però la gent tenia ganes de córrer. No, nosaltres sabíem que teníem que tornar, perquè sabíem que teníem la gent, perquè la gent ens preguntava, què feu? No feu les inscripcions? No pot ser. Que si hi ha puestos que estan corrent? Dic, no, deixem-ho estar. Però la gent tenia ganes de córrer i nosaltres sabíem que confiàvem en tota la gent que està amb nosaltres. Bueno, jo crec que això és un punt de lo més alt que tenim nosaltres, la veritat. No és perquè estigueu allà ara vosaltres, no? Però la veritat, si no estigueren, jo crec que no seria el mateix. La repercussió que dona això en tota la Safor, que els dijous facin la carrera, que després facin programar l'altra volta per tres dies. I és que la gent està pendent de veure, perquè gent major, mira, així tu, així fulano, així vengano, t'has vist en la tele. I quan es deixes, pues això fa moltíssim. I la gent, quan veu la televisió en la carrera, és que li dona més categoria al circuit, la veritat. I vaig a dir-te el que vos he dit antes. A mi, la sogra del meu cunyat, eren les 12 de la nit, i em toca, jo estava mirant la tele, i dic, ui, ja ha passat alguna cosa ja. Dic, a les 12 de la nit, això què? I ja, què passa? Què passa, Lolita? Diu, què passa? Diu, que està vist així en la tele, en la carrera. Dic, no és mal, tira, que tot sigui així. Però molta gent, als supermercats i coses d'aixes, Vicent, així està la carrera. Ara ja no hi és tant, saps? Però al principi hi ha més. Però que no, val més que isquen el resto de la gent. Jo hi hagi més prou voltes. Sí, són carreres populars, no són ni carreres federades, són competitives, però no estan federades, entonces són carreres populars. Entonces, què passa? Els primers, o els que tinguin més d'això de poder traure més temps, per això són els que es juguen al circuit, els que van jugant això, però més del 50% són gent popular, que està corrent, doncs no sé, a 5 minuts el quilòmetre, això són populars, però n'hi ha una altra èlite que són els de davant, a millor són 50-100 de davant, que aquests són els que estan jugant en el circuit. Però no arriba a ser mai a ser d'una èlit. L'èlit ja doncs, tenia que ser competicions oficials, competicions que es deien en federats, però nosaltres sempre anem a les carreres populars. Sí, perquè jo trobo que ahir, de la meitat per carrera, millor són els que més disfruten, la veritat, perquè veuen més els paisatges, veuen més què és la carrera en si. Els primers, has vist això? No, jo no vist res, jo anava mirant. Entonces, doncs, la gent de darrere, nosaltres sempre donem prou temps perquè puguin participar tots i entren dins l'hora. Perquè si diguérem, no, anem a posar, com n'hi ha carreres, que una hora, si no, ja s'ha acabat ja. Nosaltres no posem
pràcticament ningú tope de temps. Eren 14, després en van entrar 3, un se'n va eixir, i després ja van entrar, es van quedar en 16. En guany ha entrat Miramar, que ja feia temps que volia entrar. N'hi ha més, sabem que n'hi ha alguns clubs que volen entrar, però què passa? A veure, no poden entrar en un any 3 o 4 clubs, no pot ser, perquè és massa, massa. Entonces sí que esta edició passat han fet més o menys dins del reglament, han fet unes normes perquè la gent, què és el que té que fer per poder entrar al circuit. Entonces, té que ser que tinguin una experiència de dos carreres com a mínim, que vagin fet, que vagin organitzat, i també l'ordre de demanar entrar en el circuit també compta. Entonces sí que sé que n'hi ha algunes poblacions, no està clar encara, ni és oficial ni res, però sí que n'hi ha dos o tres que volen entrar. El que passa també, varen dir que seria una per any, de moment, una per any, i és que també si no ens clavem ja en 20 carreres. Home, jo li veig molts anys per davant, molts, la veritat. Jo voldria que no s'acabara mai i que la gent, pues, que ens acompanyara, jo trobo que pel pas del temps pues, n'hi hauran que retiraran i n'hi hauran que es començaran de nou. Sobretot la gent jove, avui el deport està apuntant-se, encara que en les carreres populars n'hi ha més gent major que jove. Curiós, no? Sí, perquè la gent jove no té ganes de córrer, no? Són altres, no sé, i a mi els pleguen als 30 anys, 35, 40, i ja es comencen que estan casats i quan es deixen i se'n van, d'acord? Però jo trobo que n'hi ha més gent. Tu saps el que n'hi ha gent de 40, 50, 60 anys? Un munt de gent. Jo estic molt content d'això, d'haver estat i poder ser partícipe des que han creat el circuit, no? Perquè tota la vida dirà, mira, aquestes persones, quedarà costant, aquestes persones varen muntar el circuit d'això i la vida, i això és de molt d'agrair, molt d'agrair. Jo quan veig que la gent, la vida, che, tu què estàs ahí? I van preguntant coses, això, però jo, pues mira, es contesta, es diu, pues sí, es diu que no. Che, tu què estàs d'ahí, en la Junta? No pots fer això? Sí, jo preguntaré a veure. I la veritat, a mi m'agrada tot això, estar en companyia de la gent, m'agrada que em pregunten coses, m'agrada contestar-los, ajudar-los, parlen tots, i la veritat, i estic molt content i que dure un munt d'anys.